des de les característiques xemeneies del Besòs fins al Tibidabo i Montjuïc. Des del Turó de la Rovira tenim una visió de 360 graus de la ciutat de Barcelona. Ara, aquest espai emblemàtic i que condensa gran part de la història de la ciutat es pot visitar gràcies a la seva reconversió en un espai museístic. Els ciutadans s'hi trobaran, doncs, la manera de situar les seves memòries respecte d'un espai clau en el que és la història europea. Hi trobaran tot un recorregut amb una vista que permet situar tot Barcelona i entendran molt bé el que va ser tant la Guerra Civil com la postguerra a partir dels elements patrimonials que s'hi han incorporat. Hem acabat de posar en valor un espai que tot ell ajunta el que és història de la ciutat i també memòria democràtica i que per tant ens porta a posar en valor aquest espai que acabarà sent, esperem, un lloc de referència absolut de la ciutat en el marc del que és el Parc dels Tres Turons. Memòria viva i història conviuen en l'antiga bateria antiaèria que va defensar la ciutat dels atacs feixistes durant la Guerra Civil i que va acollir les barraques que van construir molts ciutadans i on hi van viure durant més de mig segle. Quan la ciutat doncs, ha pogut passar a incorporar més habitatge i aquestes barraques han estat enderrocades, això ha passat a ser un parc de la ciutat on s'explica un punt fort de com s'ha construït Barcelona i de com ha anat evolucionant Catalunya i Europa al segle XX. Amb la rehabilitació del Turó de la Rovira s'obre aquest espai històric a tota la ciutadania.